any molt bo, una experiència molt enriquidora. Vaig deixar molts amics i el contacte permanent amb molta gent d'aquí. Manolo és una d'aquelles persones que ja hi era en aquell moment i sempre hem tingut un bon contacte. O sigui que estic molt feliç de tornar a ser aquí, feliç que estigui Gandia a l'Alecor. Quan vaig marxar estava a Lliga EVA i molt il·lusionat. Un entrenador que no tingui il·lusió, que no tingui energia, és molt complicat que pugui transmetre cap missatge cap a l'equip. I ara el més important és justament el missatge que puc enviar als jugadors i l'energia que puc contagiar per remuntar una mica aquesta situació de desànim que hi ha a l'equip. Està clar que cap equip pot quedar indiferent quan tens tantes derrotes continuades i el factor mental ara mateix és el més important i comencem treballant per aquí. Però unes negociacions rapidíssimes, no? Perquè ahir es confirmava la divisió de Víctor Rubiol i ja estàs així. Sí, ja ha dit Manolo que ha sigut molt ràpid perquè les dues parts ho tenien molt clar. Jo ara mateix estava sense equip, tenia ganes de tornar a treballar i quan parlem de Gandia no és res desconegut, ja sé com està. De fet, he estat aquesta temporada mateix, he estat aquí veient algun partit i quan les dues parts ho tenen tan clar és fàcil, no va ser gens complicat arribar a un acord. Això anava a preguntar-te, vas estar el dia del Lleó, recorda que estaves en la grada, coneixes la plantilla, però la pregunta és si t'agrada la plantilla. Home, a mi m'agrada perquè penso que tots els equips són bons potencialment. Crec que el que és evident és que molts jugadors no estan donant el que poden, que el rendiment no està sent bo per la raó que sigui, per mala sort, per lesions. De vegades comences bé i hi ha lesions, les lesions et porten a perdre algun partit que no comptaves perdre i aquí arriba el desànim i la falta de confiança i tal. Jo penso que hi ha bons jugadors i que el que es tracta és primer de treure el millor de cadascun d'ells i sobretot crear una química al grup que ens faci més forts, que siguin prou capaços de quan arriba el moment dolent del partit, en comptes de baixar els braços, que estiguin preparats per treballar més dur, per ser més consistents i d'alguna manera lligant amb la meva filosofia de joc està clar que hem de començar per intentar ser el millor equip en defensa de la Lliga. Potser individualment no tindrem els millors defensors, però sí que com a equip ho podem aconseguir i aquest és un objectiu. Està clar que és difícil guanyar un partit quan reps tants punts com ara mateix està rebent Gandia i a partir de la defensa i a partir del treball psicològic intentarem guanyar partits i que això ens doni confiança per creure una mica més en nosaltres mateixos.